Bon dia, som els alumnes de l'IES La Plana de Castelló. Ja estem una altra vegada durant una estona amb tots vostès. El meu company Israel i jo, Jessica, alumnes de segon X, anem a presentar els nostres companys de segon que participaran en aquest programa, que porta endavant el Departament de Valencià del nostre centre. En primer lloc, els alumnes de segon X, Ivan Igual i Jaume Roig, faran una entrevista al professor de pilota valenciana Alberto González. Endavant, companys. Bon dia, Alberto. Bon dia, xics. Per què vas decidir convertir-te en pilotari? Per aprendre a ensenyar als xiquets de l'escola i després vaig començar a fer classes extraescolars. Vas fer algun curs de formació? Sí que vaig fer. Quants? Vaig fer 4 cursos. I qui et va ensenyar? Manolo Conca i Vicent Pérez, 2 professors de sueca, i després per mi mateix anant al trinquet. Vas fer algun curs, algun tipus de competició? Sí que he fet competicions. Esmenta'n algun? Per exemple, la competició de Magdalena, el torneig local o el de la Diputació. Quines modalitats t'agraden més? M'agraden galotxa, escala i corda i frontó. I tu a quines jugues? Jugué a totes. I qui són els jugadors teus preferits? Per al meu gust són Genoves primer i segon, Álvaro i els meus alumnes. Gràcies per la teua atenció, Alberto. Gràcies a vosaltres i adeu. En segon lloc, els nostres companys Cristina Abad, Juan Carlos Dols i Tomàs Beltrán recitaran el poema popular valencià A la voreta del mar, quan vulgueu. A la voreta del mar hi ha una doncella que està brodant un vestit per a la reina. Quan està envillant brodar, li falta seda. Gira els ulls cap a la mar, veu una vela. Mariner, bon mariner, què porteu seda? De quin color la voleu, blanca o vermella? Vermelleta la vull jo, que el cor alegra. Pugeu a dalt de la nau i tindreu seda. Mariner, bon mariner, torneu a terra, perquè els aires de la mar em donen pena. Això sí que no faré, que heu de ser meua. 7 anys que vaig per la mar, per vos, doncella. De 3 germanes que som, sóc la més vella. L'una és casada amb un duc, l'altra és princesa, i jo, pobreta de mi, marinereta. L'una du sabates d'or, l'altra de seda, i jo, pobreta de mi, espardenyeta. No sou marinera, no, que heu de ser reina, que jo sóc el fill del rei de l'Anglaterra. A continuació, el nostre company Jordi Mateu ens llegirà una redacció que porta per títol El meu institut. Endavant. Bon dia, el meu institut ideal seria així. Per als alumnes que vulguin estudiar haurien d'haver unes aules especialitzades, com varis laboratoris de biologia, de física i de química, més d'un gimnàs, varies aules d'informàtica, algunes aules de plàstica, varies aules de música. Els professors es muntarien les classes al seu gust, amb els alumnes que voldrien aprendre d'aquest professor. Totes les aules tindrien projectors i ordinadors per a que el professor puga passar fotos i els alumnes es posen els seus treballs. D'altra banda, els que no vulguin estudiar podrien acabar el seu cicle formatiu amb un ofici après. Tindrien tallers de perruqueria, de fontaneria, etc. A aquest institut sí que s'estudiaria a gust.
acabar amb els alumnes de segon X, el company Cristóbal Blasquez ens contarà el que ha preparat el nostre institut per a commemorar el Dia de la Dona. Hola, com ja saben tots vostès, el dia 8 de març es celebra el Dia de la Dona Treballadora. Enguany, el nostre institut el dedica a la dona humanista i ressalta aquelles dones que han estat pioneres en la seva tasca i s'han distingit en portar-les endavant obrint camí a altres dones. Els alumnes hem preparat treballs sobre escriptores, polítiques, intel·lectuals, lluitadores pels drets de les dones. Aquests treballs han estat exposats a l'entrada del centre, junt a un mural gegant que ha preparat el Departament de Plàstica i que fa referència a aquesta commemoració. També s'ha confeccionat una pancarta amb una frase de Maria de Maeztu, que diu així: «Soc feminista, m'avergonyiria de no ser-ho, perquè crec que tota dona que pensa ha de sentir el desig de col·laborar com a persona en l'obra total de la cultura humana». Com a complement a aquesta exposició, s'està passant al hall del centre ininterrompudament un PowerPoint sobre altres frases interessants d'algunes d'aquestes dones humanistes. Aquesta commemoració serveix per a fer-nos reflexionar sobre la importància del treball de la dona per a la societat i que tant de temps i tant de sacrifici li ha costat i encara li costa el demostrar-ho. Finalment, els alumnes de segon I, Clàudia Martínez, Santos de Diego i Aarón Cánovas van a recitar el poema costumista valencià Arròs amb fesols i naps, on vulgueu. Per l'horta tocant migdia, plens d'infantil alegria, ditxosos i satisfets. Tornaven a l'alqueria dos pobres fematerets. L'un i l'altre, a l'escoltar les 12, que en so de queixa els cridaven a la llar. Tingueren una mateixa idea, la del dinar. Lo més menut, que li guanya a l'altre que l'acompanya en vigor, li digué així: Si fores el rei d'Espanya, què dinaries tu avui? Alçant-lo front ple d'arraps i soltant la llengua prompta, li contestà: Pues no ho saps, quina pregunta més tonta. Arròs amb fesols i naps, i tu? Afegí lo major. Lo menut llançà un sospir i torcant-se la suor li replicà: Què he de dir si tu has dit ja lo millor? I per finalitzar, el quartet del Dia de la Plana format per Diego Hernández González, Miquel Font i Sancho, de tercer X, Javier Martín Pérez i Xavier Collado Casanova, de tercer X, ens interpretaran Judas Macabeo de Händel.
Bé, doncs, els alumnes de segon donem les gràcies al Departament de Música del centre i ens acomiadem de tots vostès. Fins prompte. Adeu.